Només comentar-vos que durant aquest any s'ha passat ràpid precisament perquè totes les energies de l'equip de govern han estat dirigides a lluitar contra la crisi amb els recursos que podem tenir des de l'Ajuntament i mantenir els serveis públics municipals, que això ja és prou important en la situació econòmica que tenim. Hem de dir que per aconseguir aquests objectius hem volcat totes les nostres energies cap a fer accions concretes i que tinguin un resultat. Alguns seran a mig termini, però la nostra preocupació màxima és també que sigui a curt termini donat la situació econòmica que tenim. Hi ha accions concretes que han ajudat a reactivar l'economia local i generar ocupació, que és la nostra màxima preocupació. Mantenir també la cohesió social, que també en un moment com aquest és superimportant. També no hem volgut descuidar el dia a dia i per tant la qualitat de vida de la nostra ciutat, tant en temes de seguretat, més que de seguretat, en percepció de seguretat, perquè les dades estadístiques, l'altre dia vam tenir una reunió amb Mossos i policia, amb Junta de Portaveu, som de les ciutats més segures del nostre entorn, i també mantenir la millora de l'espai públic. És veritat que aquest camí no ha estat fàcil, hem de tenir en compte que som un govern en minoria encara, fins i tot amb el pacte que tenim amb l'Esquerra Republicana, i això ha significat que hem tret temps del temps, superesforç, però sí que és veritat que hem aconseguit acords amplis, aquest acord de geometria variable que tothom parla, nosaltres a Rubí jo crec que som pioners en aquest tema. És veritat que hem aconseguit pactes amb la majoria de partits del ple municipal. El primer, jo destacaria, perquè s'ha aconseguit amb tots els partits polítics i amb les forces socials i econòmiques de la ciutat, que és el Pla de Reactivació Econòmica. S'ha aconseguit amb tots els partits del ple municipal, com us he dit. Una altra fita seria l'acord de govern que tenim amb l'Esquerra Republicana. També hem de recordar que hem pactat amb el Partit Popular i Alternativa Ciutadana a les ordenances per garantir els ingressos necessaris perquè aquest any l'Ajuntament funcioni i la ciutat funcioni bé. Hem pactat també amb Convergència i Unió els pressupostos i també amb Iniciativa per Catalunya no només pressupostos, sinó també tot un paquet de mesures excepcionals per intentar ajudar a sortir d'aquesta crisi, com us comentava abans. Hem pactat amb els sindicats municipals i els partits de l'oposició, tots mantenir els llocs de treball del nostre Ajuntament, que en un moment en què mantenir l'ocupació jo crec que és una prioritat de tothom, o hauria de ser una prioritat, no només amb retallades s'aconseguirà sortir de la crisi. I l'última de totes, que fa pocs dies, va ser també el pacte amb els sindicats municipals de no aplicar, almenys si no hi ha notícies extraordinàries de Madrid o de la Generalitat, de no aplicar el pacte de retallada d'1,5 milió d'euros que estava en el pressupost municipal. Som dels pocs ajuntaments que no estan intervinguts perquè no tenim als calaixos cap factura. Algunes de les coses que s'han fet durant aquest any. La primera cosa que vam posar en marxa va ser el Pla de Reactivació Econòmica, que està dotat amb un pressupost de 860.000 euros. Hem posat en marxa, o està a punt, en el darrer trimestre d'aquest any ja es posarà en marxa la finestreta única perquè tots els tràmits que s'ha de fer a l'Ajuntament i que estaven en diferents departaments es puguin fer en un sol espai i que es farà a Can Serra. Hem posat també en marxa el projecte Rubilla, que sabeu que és aquest, o almenys alguns de vosaltres sabeu que és el projecte que volem que posicioni a Rubí dintre del context nacional i internacional cap a una ciutat on l'eficiència i l'eficàcia energètica en el món industrial sigui un referent. També posem en marxa el dia 18 de juliol la taula de formació professional, que també era una mesura que estava dintre del Pla de Reactivació Econòmica, també amb un compromís o amb un acord que hem arribat i que ens presentem d'aquí a poc amb Wi-Fi Net
també temes de banda àmplia, que és un projecte també que us presentarem d'aquí aviat i que és un tema molt novedós. De fet, i està donant resultats el Pla d'Estalvi i Eficiència Energètica en Equipaments Municipals i aquí ja tenim alguns resultats de fins i tot estalvis de més de 600.000 euros durant l'any passat, o sigui que estem parlant de molts diners. I un altre tema que també hem avançat força és treballar amb CIT, amb Sant Cugat i Cerdanyola, per posicionar la nostra ciutat dintre d'aquest territori, però també amb la intenció d'atraure activitat econòmica. Amb aquests ingressos que sabem que són extraordinaris, s'ha fet un pla de mesures extraordinàries per fer reactivació econòmica. Hi ha alguns altres projectes per endegar projectes aquí empresarials que també són innovadors i que no s'han fet, que jo sàpiga, a altres ciutats, que és un acord amb els APIs per crear que està creat, us ho podeu consultar des de l'Ajuntament. Amb els APIs s'ha creat un portal immobiliari únic de tota l'oferta de parcel·les i naus disponibles que hi ha a la ciutat, de forma que aquest operador o aquesta persona que vol mirar com es podria instal·lar a la ciutat ho pugui fer en una hora. Perquè era un tema que també ens trobàvem, que venien algunes empreses a preguntar a l'Ajuntament què teniu? Clar, nosaltres no som APIs, no som immobiliaris i tornàvem a dir aneu als immobiliaris. Amb aquest acord amb els principals APIs de la ciutat, ara hi ha aquest portal que tu entres i veus tot el que hi ha disponible. Per tant, qualsevol operador, qualsevol inversionista que vulgui estar aquí o qualsevol empresa pot tenir en una hora el preu i els espais que hi ha disponibles. A veure, nosaltres no és només això, aquest pressupost. Penseu que nosaltres hem mantingut el pressupost i no hem retallat ni en educació, ni en serveis socials, ni tot allò que significa cohesió social.